La paraula a la senyora Carme Riu, portaveu de la candidatura conjunta Barcelona també és nostra. També es presentaran la resta de persones que formen aquesta candidatura. El senyor Bertran de Fifpranyel, la senyora Vanessa Fuentes Heredero, el senyor Àngel Urraca Bresciani i la senyora Neus Mora Fernández. Té la paraula la senyora Carme Riu. Senyor regidor, companyes, companys de candidatura, tota la ciutadania de persones amb discapacitat, molt bona tarda. Deia el regidor que és un dia bonic. Jo realment crec que és un dia bonic, perquè aquesta trobada de poder-nos elegir entre nosaltres com representants de la ciutadania amb discapacitat era una cosa que va estar a punt de perdre's l'anterior vegada i gràcies a l'esforç que vam fer totes les persones amb discapacitat d'aquesta ciutat el vam poder mantenir. És un lloc on realment es pot sentir el nostre discurs de manera directa. Per tant, estic molt contenta que avui hi hagi tanta participació de diferents candidatures i puguem continuar a Barcelona sent una ciutat avançada per aquest motiu, perquè les persones amb discapacitat tenim la dignitat adquirida ja de poder ser uns ciutadans on ja puguem exposar les nostres reivindicacions directament. Dit això, volia agrair a tots els companys i companyes el fet que haguem constituït aquesta candidatura. 3 de nosaltres formàvem part de l'anterior legislatura, que són la Neus Mora, el Beltrán de Fibe, jo mateixa, i l'adquisició de l'Àngel i la Vanessa, que representen un sector. La Vanessa representa el sector de persones amb paràlisi cerebral, que ens sembla que és un col·lectiu que hauria d'estar més representat i que caldrà pensar coses per fer més accessible al món a les persones amb aquestes característiques. I l'Àngel, que és un lluitador inagotable de cara a tot el que és la cultura i el gaudi de la ciutat, com pot ser la platja de Barcelona. Tot això, tots junts lluitarem per moltes coses. Una de les coses que volem aconseguir i que no hem aconseguit en aquesta última legislatura, tot i que ho volíem fer, és aconseguir que totes les obres de la ciutat, públiques, privades, s'intervingui, l'Ajuntament intervingui, perquè l'Ajuntament dels districtes se n'enteren de totes les obres que fan i totes les obres que fan han de ser accessibles i els tècnics, l'estudi tècnic així ho posa, però després es fan i resulta que no ho són. I no ho són perquè no hi ha una revisió. I bé, això hem estat batallant molt perquè això significaria que a partir de poc Barcelona seria accessible en moltes coses. Aconseguir això per un futur on tothom pugui moure's tranquil·lament. Una altra cosa que és molt important és que se'ns reconegui com a població pobra. Pobra, perquè som de les poblacions més pobres que tenim, perquè nosaltres no únicament tenim ingressos molt petits per les pensions que cobrem, perquè hem de recordar que més del 75% de la població de persones amb discapacitat no treballa, per tant viu una pensió no contributiva, que fa que visqui a la pobresa rotunda. Però és que, a més, nosaltres, si no tenim uns mitjans, uns recursos econòmics, hi ha determinades necessitats que no les podem tindre, com pot ser menjar, com pot ser anar a l'UBC, com pot ser vestir-se, com pot ser llevar-se. És que això s'ha de tindre en compte. L'Institut Municipal ja va fer un treball
que és el greuge econòmic comparatiu. I s'ha d'aplicar, i s'ha de tindre clar que les persones amb discapacitat som les més pobres i caldrà posar els recursos econòmics necessaris.